Tu imagina't, era el primer single en català que es feia en Tototé, en 25 anys i 13 edicions, i era com, bueno, me l'estic jugant una miqueta. No sabeu per mi la sorpresa i lo fort que va ser escoltar a Corunya o a Bilbao cantant Estrelles en català. Home, a veure, desaparèixer de la vida pública i ser feliç em sembla un molt bon pla de futur. Jo no sé quant temps és exacte, jo amb els temps soc fatal, soc un desastre, no? Mai sé gent que diu, portes quantitat d'anys, i jo sempre penso, hòstia, acabo de començar. No, ja han passat 20 anys. 20 anys. Saps? Jo tenia la meva vida muntada i és cert que poden passar aquestes coses, però sempre penses que és algo que li passa als altres. El Cinquè Riu, un programa de Girona Secreta. Diuen que al maig cada dia un raig i un nou episodi del programa del Cinquè Riu, el podcast de Girona Secreta. Doncs benvinguts ja a un nou programa. Com esteu? Què tal? Molt bé, molt contents. Molt bé, ja es comença a notar calor, ja... Temps de flors, és el mes de temps de flors i en tenim moltes ganes. Pues et van regalar rosa i a tu llibre? Ah, sí, això Sí. sempre. Sí? Això sempre. Bueno, això és Jo me important, l'autoregalo, la rosa. Això està bé? Sí. I els meus pares Molt bé. em compren un llibre. Bueno, està Jo bé, m'ho això faig està bé, malbé, està bé. sí. Comencem un altre programa del Cinquè Riu, sempre de la mà de Kiko. I ojo avui, perquè tenim un programa Déu-n'hi-do. top, com sempre, perquè a Girona sempre passen 1000 coses, però tenim moltes entrevistes i n'hi ha una... Hòstia, que és... Bueno, Ens fa molta il·lusió. Estem una mica nerviosos, sí, no? Sí, Una mica. totalment. Però bé, segur que anirà molt bé, moltes ganes de parlar amb els convidats. I sobretot començar ja, no? Perquè no... Exacte. Recordar, que si no ens n'oblidem, Important. subscrivir-vos, que no costa absolutament res. Campaneta. I si voleu, la campaneta, si voleu estar assabentats de quan es publica un nou vídeo, nou capítol. Doncs I comencem això ja anem-hi. amb la millor entrevista d'avui. Endavant, som-hi! L'entrevista. Avui pel nostre riu baixa amb música en piano de fons. Des de Premià de Mar fa només 8 mesos entrava a l'Acadèmia d'Operació Triunfo 2025, a més deixant des del primer moment una identitat molt clara. Ell és actor, cantant i compositor que somia, pensa i estima en català, que això ara també en parlarem. El seu primer single és Estrelles i s'ha convertit en el primer tema post-OT en català, una cosa totalment històrica. I ha aconseguit, amb aquest single, 2 milions ja de reproduccions i un impacte a casa nostra, però és que a més a tot Espanya i més enllà. Ara mateix presenta el seu nou single, Inigualable, en una carrera que tot just acaba de començar, però que promet moltíssim. Tenim moltes ganes de veure què ens porta i quin serà el seu futur i els seus nous reptes. Avui al Cinquè Riu ens fa molta il·lusió rebre en Max Navarro. Què tal, Max? Com estàs? Molt bona tarda, Judit, moltes gràcies. Encantat de la vida, vull dir que estic al·lucinant. T'has sorprès quan he dit 8 mesos, pot ser o què? Fa 8 mesos ja? Sí. Com pot ser? Al setembre fa 8 Passa mesos? ràpid, Com ho recordes? Ha canviat molt la teva vida? És que sembla que hagi passat molt més temps, no sé com dir-ho. O sigui, que fort. És que han passat moltes coses aquest any. T'ho imaginaves? No m'he avorrit, No, ja. Això no. No, clar que no m'ho imaginava gens. Bueno, de vegades encara em sorprenc, vull dir que jo tenia la meva vida muntada i és veritat que al final la nostra feina, quan ets actor o quan ets músic, és cert que poden passar aquestes coses, però sempre penses que és algo que li passa als altres. Llavors és fort. És molt fort. Fa un any que estaves fent, justament. Mira, fa un any jo estava molt enfocat amb el tema del teatre musical. Estava a l'Institut del Teatre fent la carrera d'interpretació musical i estava de 8 del matí a 9 del vespre, de dilluns a divendres, fent classes i assajant i estudiant i els caps de setmana treballant per pagar-me també doncs, el cant a fora, el ballet a fora i fent càstings. Déu-n'hi-do, Max. Quina ha estat una mica la teva trajectòria? Perquè tenim també constància de que has fet estudis en periodisme, sí. l'Institut del Teatre, ara això. Déu-n'hi-do per l'edat que tens. Una mica, quins han estat els passos que has anat seguint? Doncs, aviam, vaig començar primer amb el periodisme perquè m'encanta la vostra feina, vull dir que partint d'aquí és preciós. Jo adoro el periodisme i de petit jo me'n recordo amb 10-11 anys jo tenia el South China Morning Post i el Washington Post i els llegia. I és com que a mi m'interessava moltíssim el món i les persones i doncs el periodisme doncs, va ser una sortida natural. Però sí que és veritat que un cop vaig estar allà a la Pompeu i tot,
paral·lelament, durant l'adolescència, també vaig estar ficat en coses de teatre musical, amb acadèmies de poble, petitetes, i a poc és com que va anar creixent la importància que tenia aquesta part de mi a la meva vida. Vaig començar a treballar amb 18 anys a musicals petits, on vaig conèixer la que va guanyar Operació Triunfo aquest any, la Cristina Lora. És molt fort. De les nostres primeres feines van ser junts i ara hem viscut això. I doncs, amb el temps, vaig acabar de fer el pas, em vaig atrevir a intentar presentar-me a l'Institut del Teatre, em vaig preparar molt. Que no són unes proves fàcils. No, vaig haver d'anar a una escola que està molt bé, es diu Helena Moner Estudi de Teatre, que l'Helena Moner de fet encara és la meva coach per qüestions així de proves o càstings, i doncs vaig acabar entrant a l'institut, allà doncs molt feliç, un repte molt gran també a nivell personal, perquè hi ha es demanda molta implicació al conservatori, i ho vaig anar combinant amb això, treballant a musicals, a petits projectes de televisió, vaig estar al projecte beta de X3 com a secundari, i... M'encanta quan treien les fotos teves. Sí. Jo clar, vaig flipar quan vaig... La Cristina també, que li treien fotos de quan era petita, tu també per aquí. No, és que ho tenen tots, sembla la CIA, t'ho juro. I llavors va ser com l'any passat, que vaig fer les proves per Operació Triunfo, era un any que ja vaig estar fent molts càstings i curtint-me moltíssim i preparant-me molt, moltes proves, i al final el normal és que et diguin que no? I ja està bé, però sí que va ser... Et van dir que sí? Sí, T'havies presentat mai a Operació Triunfo? Era el primer cop? Em vaig presentar el 2023, però vaig presentar-me... Hòstia... Vaig presentar-me per presentar-me, perquè recordo que vaig anar a veure una obra de teatre perquè feien una representació de La Tempesta, els del Col·legi del Teatre, a final com del grau, i una de les noies deia, és que la Sara deia, és que no tinc ningú que m'acompanyi i tal, i jo, que sóc com bien queda, li vaig dir, tia, jo t'acompanyo, no sabia qui era aquesta noia, jo pensant, segur que algun amic seu l'acompanyarà. Arriba la data del càsting i m'escriu, Max, te'n recordes que em vas dir d'acompanyar-me? I jo, clar, tia, vinc! I vaig anar i vaig escriure a una amiga meva per dir-li, em pots acompanyar a acompanyar aquesta noia, sisplau? Wow. Bueno, la cosa és que no anava ben preparat, efectivament no vaig passar de la primera fase, però bueno, és que és molt fort perquè me recordo en Guille Toledano, el meu company també d'edició, ell també es va presentar el 23 i tampoc va passar la primera fase, o sigui que... Una mica el destí, no? Us està esperant l'edició del 2025. Sí, senyora. I parlant de l'edició del 2025, tu no sé si havies vist edicions passades. No? No tenies cap referència, per tant, no sabies què esperar-te, o sigui, una mica el que t'havien dit... No tenia ni idea d'on em picava. Ben al revés que la Cristina, justament. És que la Cristina se sap tot, tio, se sap el joc. És una passada. Bueno, clar, ha guanyat, no? Us acaba informant o què? Ella... No pensis, però és com que... Clar, al final ella tenia les dinàmiques, tenia moltes referències, és diferent. Però al final també et dic una cosa, no crec que tingui res a veure viure el programa com a fan que viure'l com a concursant. Jo crec que és molt diferent. Sí. Clar. Però a tu et va agradar, no, l'experiència, encara que no... Home, clar, a veure... Com valores? O sigui, va ser molt intens. O sigui, jo vaig estar a la meitat del programa, vaig estar un mes i mig. I... 6 setmanes, justament. 6 setmanes, i sí, clar. Déu-n'hi-do, És que no són poques, passa ràpid, també, o no? No, és que... Des de dins? Mira, una cosa que és molt guai és que no tinguem mòbils, perquè t'obliga a estar present tota l'estona. Això per una banda em va agradar molt, perquè, hosti, ara no és comú poder estar convivint amb gent de la teva edat sense que realment no hi hagi cap moment en el que la gent se li vagi, no? I es posi amb el mòbil. Jo això ho vaig agrair moltíssim. Per altra banda, vaig trobar molt a falta la meva família, em vaig posar molta pressió, perquè no tenia referència a l'exterior, llavors no tenia ni idea de com s'estava llegint el que jo feia o deixava de fer. És que és complicat, Ara si mires enrere li diria al Max que va entrar tranquil·lo, però tampoc no... O sigui, no vull ser dur amb mi mateix perquè... Vull dir, és una situació molt excepcional. Molt poca gent ho ha viscut i molt poca gent realment ho entén. Per això teniu, no, tota aquesta vivència viscuda entre vosaltres. Exacte, no, i ens dona... O sigui, a mi em serveix molt recolzar-me amb els meus companys i ells amb mi, vull dir que ens entenem moltíssim i aquesta visió crec que a més s'ha pogut apreciar molt des de fora, que tenim molta estima els uns amb els altres i crec que això per mi ha fet que la meva experiència sigui positiva. O sigui, jo arribo a estar en un altre grup i
podria haver-ho passat malament, perquè al final és que no tens un altre. Estàs 24 hores amb aquestes persones, vulguis o no. Llavors, a mi, per sort, no em va costar connectar amb ells. I, bueno, a la vista està. Sí, Totalment. ens portem molt bé. I una cosa, ara has parlat del tema de la bombolla, o sigui, quan tu estàs allà dins, que estàs una mica tancat, com és el procés d'això quan surts? Molt personal. Perquè vam estar amb en Miqui Núñez i en Miqui Núñez ens va explicar que per ell va ser durillo. O sigui, al final... A mi el Miqui m'està jugant molt. Sí? És molt bo. Sou molt amics, sí, no? Sí, ens portem molt bé. És que és molt bo perquè, clar, jo cada cop que m'agafen doncs, paranoies o angoixes o el que sigui, Miqui, és que em passa això, tal, i ell diu, no, tranquil, tal. Ell sempre té resposta, és molt fort, perquè clar, psicòleg personal, no, és que com ell ho ha viscut, clar, sí, sap exactament totalment el que és. I és molt graciós perquè és que, coi, és que no sé com explicar-ho. Tot el que jo li explico, li sap trobar la manera d'ajudar-me a enfocar-ho d'una altra manera, més serè, i m'ha ajudat moltíssim tenir-lo a ell com a referent. Aquesta figura, que bé. 100% a padre I total. altres profes o què? Perquè teníem una pregunta aquí, una mica de salseo, Hòstia, de cotilleo, vinga, va. no, molt suau, però ens agradaria saber una mica el teu top 3 de professors. Ah! Professors amb els que has... Oh! Aïllant una mica la Noemi Galera, que no la contem, però el teu No, top 3. vale. Menció honorífica a la Noemi Galera. Perquè ella ja Seria és la top mare No, de però tot. és que és veritat, o sigui, Fa de és la mare, millor, no? sí, no, i també els moments que estem fora càmera, anant cap a plató, és una persona amb la que es pot parlar i amb la que es pot confiar, i la veritat és que és una sort que sigui ella la que dirigeix tot el tinglado. Que bé. I després, top de professors, començo pel 3 Sí. i pujo, vale. Veu que... Vale, el top 3, la Vicky, Vale. que és la coreògrafa, la cap de moviment, i que m'encanta, és que té una visió És la millor. xulíssima, m'encanten les coses que proposa, a més sempre escolta moltíssim, intenta ajudar-nos a que el que haguem de fer s'adapti una mica també al que som nosaltres, i crec que això és guai. I a més a nivell personal és una tia molt xula. Després, top 2, Vic Miralles, veí meu de Premià de Mar, i a més el Us meu... coneixeu abans? No. Però ara és el meu director musical, o sigui, és una passada. Em va ajudar també a produir Estrelles amb el Roger Rodés. Vam fer equip els 3. I m'encanta, és un geni, o sigui, és un crac. I a la posició número 1, A veure. l'Andrea Villalonga, perquè Oh. m'encanta, o sigui, és la millor, la profe de comunicació. A més, ella és actriu també, i és que, com t'ho dic, he après tant amb ella, és una passada. És una passada. M'encanta el teu top 3, no me l'esperava, però... Què t'esperaves? No, Manu Clar, per Guix, exemple, potser. sí, no, és que el Manu ja no el compta Ja, el profe. tampoc l'he El Manu ja va comptat. més enllà. És el part de la mare. No, però El Manu és un molt bé, crac. em sembla molt xulo aquest top 3. Sí. L'aprovem. Super. I una cosa, creus que has canviat? O sigui, creus que abans d'entrar eres un Max i ara ets un altre? Home, aviam, el que vivim, les accions que prenem, les persones que coneixem ens canvien. Llavors, en aquest sentit, sí, que bé que he evolucionat i que he canviat. Crec que m'agrada la persona en la que m'estic convertint, si és aquesta també la manera d'enfocar la pregunta, i no sé, estic molt il·lusionat. Sí? Ara, sí, en general amb tot. Notes la pressió? Joder, ara que m'ho preguntes... O ja... O o va ser sortir a... Jo, mira, tinc molta sort perquè a mi em va ajudar molt una ex Otito, també, la Sílvia Parejo, catalana, Sí. d'OT 2009, em sembla que va fer, va ser finalista, i ella també és actriu de musicals i a més és coach, una crac. I vaig estar parlant amb ella molt i em va donar un molt bon consell, que és, Max, sobretot, quan estiguis allà dintre, sigues tu. Sigues tu, perquè és que qualsevol altra cosa no es pot sostenir. No és sostenible, és que t'estan gravant 24 hores. Sí, no, Se te va a ver el plomero. Ja. Ja està. Llavors, jo vaig fer-li cas i durant aquelles 6 setmanes vaig intentar mostrar a la gent doncs, quins són els meus valors, de quina manera jo em vull relacionar amb els altres, amb mi mateix, amb el concurs, i també que la gent em veiés que sóc un tio treballador, que sóc actor, que sóc compositor, que com visc jo també la llengua catalana. I llavors això va ajudar molt al sortir. Perquè, si bé que és cert que el programa es premia la versatilitat, a la indústria, realment, el que la gent vol és una identitat
que entengui o que sigui clara, no qui és aquesta persona que m'agrada com a artista. I llavors, això va ser molt guai perquè només sortir, jo ja tenia discogràfiques catalanes que deien volem treballar amb tu, ens agradaria veure què podem fer. Llavors, aquesta cosa de la incertesa, no? De dir no sé si tindré un equip que confiï en mi, jo no vaig sentir aquesta pressió. Sí que és veritat que també tenia el single preparat, perquè el vaig fer allà dins, Estrelles, i llavors jo també anava tranquil en aquest sentit. I menys mal, perquè és que no sabeu, o sigui... Clar, tu surts d'allà, tot és soroll, tens entrevistes, gent amunt i avall que et porten a aquest acte, a aquest altre. Si m'hagués hagut de preocupar d'escriure una cançó durant aquelles setmanes, m'hagués tornat tarumba, o sigui, no. Sort que la vaig fer dins de l'acadèmia. Llavors, clar, doncs mira, estava tranquil. Bueno, hi ha els concerts que té, no? Que ja han començat. Sí, hem començat la gira, molt bé. A més és que estem fent una pinya molt guai, el show és molt xulo, hi ha moments molt macos i és que realment és una visió amb un nivelón que flipes. Llavors, és que sí, molt guai. Guai, no? Sí, o sigui, crec que és veritat que jo intento no viure'l com a públic, perquè al final no m'he d'emocionar jo, s'ha d'emocionar el públic. Ja. Però llavors faig una mica aquesta distància, però realment crec que la qualitat del show és molt bona i a part entre nosaltres estem molt bé. I ens estem ajudant molt, ens estem coneixent més, jo crec que això també es nota, sí. Clar, perquè sense càmeres també, no? Bueno, sense càmeres, però amb càmeres, perquè estem fent vlogs cada dia i també estem molt sueltos, o sigui que sí, molt bé. No, això ens encanta. Teníem aquí una pregunta que et volia fer, potser ja ens l'has mig resposa, però pel tema de... Justament quan van venir l'Aitana i la Mai a la vostra edició, que van explicar que el tema de l'enveja entre una i altra, quan havien sortit i entre que tenien com així... Sí, hi havia una mica... No, hi va haver aquest moment de que se sentien això, una mica d'enveja entre una i altra. Com ho heu viscut vosaltres? Hi ha hagut algun... Perquè clar, en el moment en què sortiu i cadascú fa el seu camí i comenceu a treure doncs, els vostres projectes, no sé si heu tingut aquesta... Això li hauries de preguntar a cadascú. Clar. Jo puc parlar per mi. No, però jo puc parlar per mi, o sigui... La manera en la que jo ho entenc és que aquest any han fet un molt bon càsting, en tant que jo trobo que no ens assemblem. Cadascú té el seu projecte, cadascú té la seva entitat, té la seva personalitat. És que jo no crec que el Crespo volgués fer el que estic fent jo. Ja m'ho imagino. No, però no per res, no perquè no li agradi. Ell és superfan meu i jo soc superfan seu. Però la gràcia és que tots tenim una cosa que ens fa únics i que crec que en global és més ric. Llavors, no sé, jo me n'alegro que als meus companys els hi vagi bé. Home, això sempre. Sí. Que guai, me n'alegro. I tornant una mica a parlar del tema d'Estrelles, que és el tema que ha sonat més aquest hivern, jo penso, i ja el podem una mica denominar, si ens deixes, com a èxit de la música catalana. Moltes gràcies. Tu t'esperaves aquesta rebuda? No, jo estava flipant. Em va sorprendre moltíssim, clar, és que tu imagina't, és el primer single en català que es feia en Totote, en 25 anys i 13 edicions, i era com, bueno, me l'estic jugant una miqueta, veiem quina és la resposta de la gent, però és que és molt bèstia, o sigui, ara que hem començat els concerts, hi ha com a l'inici de tot 30 segons que posen de cada single com per escalfar el públic una mica. Clar, no sabeu per mi la sorpresa i lo fort que va ser escoltar a Corunya o a Bilbao més de 6.000 persones, no sé quanta gent hi havia, cantant Estrelles en català. Clar, aquesta gent no parla català. És fort. I això, dic, això és preciós, és una passada. I la veritat és que em fa molt feliç. Sí. No, que bé. No, és que és ideal, i a més que la vas escriure Operació Triunfo tot. Clar, no, i els meus companys també se la senten seva i al final quan la vaig cantar allà em sembla que només parlava català, en aquell moment només estava en Guillo i tenies 10 persones més que no parlaven res de català cantant-la. I és que és una passada, això. Clar, també el fet de que al final OT té molt de públic, no només d'Espanya, sinó també Llatinoamèrica. Sí. I va haver algun moment en què dubtessis de dir, ostres, potser no acaba de... Ho vas tenir molt clar directament. No, o sigui jo composo en català i composo en castellà, però Estrelles era molt maca en català i havia de sortir així. I des del primer moment, això és veritat, que tant els professors d'OT com la gent de Sony que ens venia a veure, en Roger Rodés, que va venir com a productor, des del primer moment em van dir anem a tope, en català, amb Estrelles, és que al final és que de forma natural, però perquè és que soc així i m'ha sortit això i ja està. I has obert també una porta, no?, que a les properes edicions... Clar, a mi és que m'encantaria escoltar més singles en altres llengües que oficials, clar. En basc o en gallec o en català. Que guai, no, Déu-n'hi-do, t'ho hem de reconèixer, això. Al final, si la cançó és bona, què més dona? Jo, per exemple, consumeixo també música en italià i no entenc, però m'encanta. Sí.
I de fet, vull dir, ara parlàvem d'Estrelles, amb aquest nou single que has tret ara inigualable, si hi havia algú que li molestés que fos en català això, vull dir, torna a ser també en català justament, però... No, és que, mira, no li podem agradar a tothom, partint d'aquí. I llavors, un ha de ser autèntic, i autèntic què vol dir? Jo crec que s'ha de ser coherent. Com et surti. Ha de ser coherent, o sigui, jo al final tinc sort de que... Bueno, tinc sort. Jo escric les meves cançons i llavors ja me n'ocupo de sentir que connecto amb el que escric perquè així la gent també hi pugui connectar i llavors això és més fàcil també. I què és això? Vull dir, i moltes cançons en anglès no les acabem d'entendre i bé que les cantem. I bé que les cantem. Vull dir que... Sí, però per mi no és una barrera, la veritat. I està clar que no ho és, vull dir, com està reaccionant el públic a aquest tema també, no? Sí senyor. T'estàs, suposo, també sorprès, content? Molt content, però al final també, no sé, és que estava rodejat de gent molt especial també allà dins. Vull dir, la Cristina, per exemple, ella és fan número 1 de Charango. És que això em fascina a mi. És molt fort, és que és increïble. I el Javi, per exemple, li encanta Estrelles, li encanta El teu refugi en català, la cançó preferida d'en Guille de Tes Estrelles i és de Guadalajara, m'entens? És que... No, és clar, perdona. Són uns cracs. Això. Que a més, ara ho veiem també amb la Rosalia, que el tema de les llengües al final, no? Vull dir que han de ser un punt d'unió en comptes de separació. M'encanta el que està fent, sí. Sí, per això que clar. Una mica en aquest aspecte una mica el mateix. I el fet de que hagi funcionat també Estrelles, ha fet que a l'hora de llançar Inigualable també tinguessis una mica aquesta pressió de dir... Home, aviam, jo tenia clar que havia de ser una cosa que estés a l'alçada, no? Perquè al final dius, hosti, m'he de posar uns estàndards alts, però perquè al final també, com ho dic, soc molt conscient de que aquesta indústria és molt competitiva, però sobretot de que la posició en la que jo estic és d'un privilegi molt gran. He tingut una visibilitat enorme i és veritat que sóc una persona molt treballadora, però hi ha molta gent molt treballadora i amb molt de talent. Llavors era com gairebé de dir, és que tinc la sort i la responsabilitat una mica també de currar-m'ho el que més i de fer una cosa de la que em senti orgullós. Llavors estic molt content del resultat, a més amb en Roger vam tornar a l'estudi i va funcionar superbé des del minut 0 i tinc moltes ganes de compartir aquest tema, crec que és molt xulo. Parlàvem abans de la gira d'OT, però també estàs preparant el primer concert en solitari. Sí, aquí, a Camós, tinc moltes ganes. Vaig anar-hi l'altre dia, és preciós. És maco, es veu maco. Vaig anar a unes runes romanes que hi ha, l'enclau és una passada, de veritat, us espero allà. Bon de gust, sí, home, i tant. No, jo crec que us agradarà, de veritat, la gent que hi vingui, que ho gaudirà molt, perquè, vull dir, hosti, que el meu primer concert que sigui en un lloc en el que puc mirar la gent, amb la que estic allà cantant, que pugui baixar a xerrar, o sigui, no sé, com que serà més proper i més íntim i crec que és perfecte, sí. I que ja és d'aquí poc, no? El mes de maig. Sí, el 15 de maig. 15 de maig. Sí, divendres. Molt bé. A més, dins el marc del Festival Recòndit, un festival molt especial també, també molt content, suposo, per això. Home, clar. De cares al futur proper, tens pensat anar traient singles a poc? Estàs pensant en un disc? Tens alguna cosa... O sigui, jo ara mateix amb el que estic és centrat en la sortida d'Inigualable. En moure el tema, en veure la gent com respon. Vull dir, hi ha una feina molt gran darrere també, no només meva, sinó de tot amb l'equip, que estem encarregant-nos de que això arribi a la gent, perquè aquesta és l'altra. O sigui, potser hi ha molta gent que ha escoltat Estrelles i li ha agradat, però com li fas arribar també Inigualable? Perquè és molt difícil. Avui en dia has de fer moure cel i terra des de xarxes, des del suport de les ràdios, que també estic molt agraït per la resposta que estan tenint. I hosti, primer vull que la gent li arribi el tema, el gaudeixi, tant aquest Sant Jordi, perquè també està una miqueta pensat en això, però també durant aquest estiu, perquè crec que és una cançó perfecta per tornar a la platja amb el cotxe i posar-la a tope. Sí, ja tenim tren, de TikTok. No, total. Ui, jo en faré uns quants. I a part d'això, jo estic fent una cançó cada setmana. A l'acadèmia ja ho feia. Feia una cançó cada setmana i ho he seguit fent un cop fora. En tens unes quantes, doncs? No, en tinc moltes. Però clar, és que jo no les puc destriar, perquè el problema és que a mi m'agraden totes. Clar. Però per sort, per això hi ha un equip, també, ara que estic amb Clippers i amb un 98, que m'ajuda, doncs, de tot el material, trobar aquell que va més cap a la direcció i la visió que nosaltres volem tenir pel projecte. Sí.
Així que, bueno, I de espero que cares- surti ben aviat. I de cares una mica més al futur, algun somni així més a lo grande que t'agradaria Ai, no que es sé, complís? un somni que m'agradaria que es complís. Mig realista, que no... No, jo soc bastant realista. Bueno, això tampoc no té molt de realista el que Ja. m'està passant. Però, sincerament, poder viure del que m'agrada, de la música, seguir aprenent sempre, amb els meus professors, que són els meus referents, no abandonar el món de l'actuació, del teatre, del cinema, i endinsar-m'hi, i ja està. No deixaré mai de tenir ganes d'aprendre. M'agrada, Sí. m'agrada. Molt bé, Max, doncs moltíssimes Moltes gràcies per haver gràcies. vingut. Oi, A vosaltres. Nosaltres ha estat un plaer que poder Totalment. xerrar amb tu i t'esperem el 15 de maig al Festival Super, Raccoon. quines ganes. Sí, Moltes, que vagi bé. Igual. Merci. I nosaltres no marxem perquè, com sempre, a cada programa arriba la Marina, que visita una cuina gràcies a Del Moral, i en aquest cas visita la cuina del restaurant Poca Vergonya Bistrot. Per tant, som-hi! Gràcies, Martí. Doncs ja torno a ser aquí i no ens hem mogut de Girona perquè venim a un restaurant de cuina tradicional, respecte pel producte i clars influències asiàtiques. Un restaurant per compartir plats i una bona conversa. Hem vingut avui a parlar amb en Cito, el xef del Poca Vergonya. Molt bé, Cito, doncs moltes gràcies per convidar-nos al Poca Vergonya. Volíem saber, abans de parlar del restaurant, volíem conèixer una mica els teus inicis. No sé si sempre has tingut aquesta inquietud per la gastronomia? Sí, jo de fet vinc d'una família una mica desestructurada. El meu pare es va, suposo, en el seu moment es va divorciar de la meva mare i el meu pare i jo vam quedar sols. El meu pare tota la vida s'ha dedicat a la cuina. Realment ha tingut poc temps per dedicar-se a casa, no? A la criança i demés. I jo he estat bastant sol en aquest aspecte. Ja és molt complicat conciliar una vida familiar sent dos membres, un pare i una mare, i demés, doncs imagina't solament un pare, un nano, que jo tenia 6 mesos, o sigui, i em va anar pujant. Bueno, però em va anar pujant de la seva manera, ¿vale? I jo vaig anar pujant també amb unes mancances i per aquí vaig entrar, perquè tenia algun restaurant a la Costa Brava, amb el meu pare i demés. Jo, en comptes d'anar amb els amics o el que sigui, doncs m'anava amb el meu pare. Ajudar-lo a preparar... Ajudar-lo a preparar-lo i em fotia allà a fregar i demés. Jo allà, dintre de les cuines, vaig començar a remenar. O sigui que indirectament sí que des de ben petit aquesta... Sí, aquesta inquietud. Inquietud ja et va venir de manera natural. I explica'ns ara sí una mica doncs, com sorgeix el Poca Vergonya. No sé si durant aquests anys has passat per moltes cuines. Com ha sigut aquest procés d'arribar fins aquí al Poca Vergonya? Quan em vaig decidir fer hostaleria, no hi havia... Me'n recordo que vaig anar a preguntar, va venir el meu pare amb mi i de més, i em diu el meu pare, no hi ha places per entrar a hostaleria. I jo vaig dir, bueno, m'és igual, doncs a treballar. Segueixo treballant, no sé, faig el que sigui, però jo vull fer hostaleria. I em va dir, no, faràs un mòdul d'una altra cosa que t'agradi, vale? I l'any que ve preparem per l'entrada a l'escola d'hostaleria. I vaig estar un any fent mecànica. Bueno, mira, Vaig estar un any... però ja tenies aquella cosa de l'any que ve, ja sí que sí. Sí, vaig estar un any fent mecànica a un mòdul que hi havia al Palafrugell. Vaig estar allà un any i l'any següent sí que vaig saltar doncs, del pistó a la truita, no?, que en diuen. Molt bé. I vaig fer l'hostaleria, els caps de setmana m'ho compaginava molt per anar a treballar. Vaig passar doncs, per la cuina de Can Pipes, a Mont-ras, que ara ja està tancada, per al celler de Can Roca, vaig passar per diversos restaurants, vaig passar per restaurants de la Costa Brava, també una mica de prestigi, restaurants de pagès, vaig passar per pizzeries una mica creatives. Sí, vaig fer una miqueta de tot el recorregut, no? Vaig estar a diversos llocs. Vale? Fins que ja, amb 39 anys, 38 anys, el moment d'agafar i dir ja em paro i vull muntar un restaurant, un bistró petit, amb places justes i molt manejable, molt íntim, molt personalitzat, amb una cuina, amb un concepte de cuina molt per compartir, molt amè, molt proper, però molt professional, amb molt bon producte, i va sorgir el Poca Vergonya.
que el poca vergonya ja té una mica... La paraula poca vergonya no és una paraula d'una falta de respecte, sinó és una paraula de sense vergonya, no? Una mica l'adjectiu, no? I comentaves doncs, que és una cuina tradicional, podríem dir, però potser com repensada o reformulada una mica amb la teva visió. Sí, una miqueta la cuina és cuina de producte, amb uns punts, podríem dir que és una cuina asiàtico-mediterrània. Vale? Amb uns punts sud-est asiàtic, algú de Japó, Sud-amèrica... Bueno, m'agrada molt fusionar aquestes coses, sempre tinguent la base de la cuina d'aquí. Aquesta influència és perquè has estat viatjant molt pel món o has estat en algun tipus de... He viatjat, però de fet sí que sí, ha sigut perquè he estat a diversos llocs i sempre trobes alguna cosa que pot encaixar, no sé, amb un bacallà d'aquí o un fricandó, una espècie o alguna història que dius, hòstia, això pot anar... s'ha de provar i després ho introduïm. Sabem que l'estic tàrtar i el brioix de tàrtar de llagostins és com un clàssic de la casa, però explica'ns una mica quins altres plats podríem destacar de la carta del poca vergonya. No sé si també potser és una carta de temporada que va canviant molt. Tenim dos parts en la carta, que una part és la carta clàssica, que no la canviem aquesta, perquè és on estan els plats més, els més clàssics, els insignes de la casa, com són els llagostins amb tempura amb la maionesa de curri, com són les famoses sardines amb la crema d'olives i el sorbet de mandarina, l'estic tartar, el tartar de tonyina, el sashimi, el salmó, són cosetes que si els atrec... Ja vindran després la gent. Sí, són aquelles coses que dius, ara canvio la carta, aquests plats, ostres, surten molt i de més, però vull donar un tom i quan ho fas, et ve algú i et diu, on està aquell sashimi, on està aquell estic, on està aquell salmó? No, l'hem canviat, hòstia, jo venia per això, i dius, És una mica com els cantants, no? Que en el concert, si no canten aquella cançó... Exactament, és com si no hi hagis anat. Llavors, doncs, agafem i diguem, deixem la carta estàtica i juguem en els plats del dia. Sí, que jugueu una mica amb aquesta vessant més de suggerències, que la gent pot anar jugant i descobrir coses noves, encara que ja coneixi la carta de sempre. Exactament. La part de plats del dia són molt estacionals, depèn de la temporada. Hem vist per allà, per xarxes, que tot i que estem a l'era digital, a tu encara t'agrada escriure totes les receptes a mà. Explica'ns una mica com és el teu procés creatiu, com sorgeixen aquests plats. I per què els escrius? A mà. Soc un desastre amb l'ordinador, soc un molt desastre. O sigui, jo quan haig d'imprimir cartes o haig de fer un PDF amb vins o soc un desastre de cuidado. I decideixo sempre apuntar-m'ho en un paper, guardar-m'ho, sempre m'agrada aquestes coses, abans que... Ara ja estic una mica introduint-me en el món digital i tenim a la Júlia, que és la noia que s'encarrega de les xarxes, que és la que sempre em dona un cop de mà. Soc de la vella escola. No, cadascú, Vinícius, t'ha funcionat. M'ha funcionat sempre i sempre, ho tens a mà, ho guardo, ho tinc al meu receptari i a més Veiem aquí aquesta barra, no sé si el tema de tenir aquest tracte tan directe amb el client és del que més valores potser del servei a l'hora de... Sí, el que més m'agrada és... Amb la gent, potser... Sí, és tenir un tracte molt proper però professional, no? I estar menjant i mires als ulls i de més i dius, hòstia, aquesta persona està gaudint. I aquí a l'entrada hem vist abans les recomanacions, hi ha Repsol, McCarthy, no sé si aquests reconeixements suposen una pressió extra o simplement anar fent a la teva i... Aquests reconeixements estan molt bé, ser-hi, però te tens que aixecar cada dia, tens que pagar cada dia, tens que treballar cada dia, no serveix de res tenir-ho penjat i no estar-hi. El nord, el teu dia a dia és el teu dia a dia i és feina, constància, perseverància i sempre una velocitat de creuer igual. Molt bé, clar que sí. Doncs ens agrada una mica acabar aquesta entrevista entre fogons. No sé si avui ens tens preparat alguna cosa de... Avui us faré un clàssic, és un estic tartar. Clar que sí. T'agrada molt picant? Un punt just, sí. Un 5? Sí. Vamos. Perfecte.
Nosaltres fem servir sempre l'homo bajo, no? És una peça de la vedella que està més infiltrada. Llavors la comprem amb un distribuïdor en concret i té una maduració de 60 dies. Et dona una aportació una mica més madurada, no et dona una aportació tant de carn picada i de més. Com més madura. Tot picat a ganivet, sempre. Veient ara la teva cuina, no sé si... Què seria el que no pot faltar a la teva cuina? No sé si un estri, un ingredient... Què ens pots explicar sobre això, diguéssim? L'oli extra verge i una bona tomata també no pot faltar. Parlem ara una mica de les... Bueno, sempre fem com una secció de preguntes com més personals per conèixer-te a tu, que ets gran coneixedor de la gastronomia d'arreu. Volíem saber una mica les teves recomanacions més personals. En aquest sentit, si haguessis de recomanar, per exemple, un restaurant allò d'ocasió especial per anar amb la parella? Doncs mira, per anar amb la parella aniria a l'Aliança d'Anglès, a veure els nostres amics. Ara un restaurant així com per anar amb amics, fer 4 tapes... Els dos restaurants són gastronòmics, però te'n diré 2. Un, al Sinofós, amb el Marc, que, bueno... Que el vam tenir aquí fa poc. Perfecte, i el Dit i Fet, amb l'Adrià Edo i la Júlia Trota. No sé si ho has fet mai, però si haguessis de fer, per exemple, un 4 mans aquí al Poca Vergonya, quin xef convidaries a cuinar amb tu? Aquests 3 que t'he dit, per exemple, però faltaria, per exemple, l'Adrià Bou del Tèrrem, també, m'agradaria molt, n'hi ha molts. Bueno, et deixem aquesta idea per si mai passa. Girona Secreta va donar aquesta idea. Un restaurant així que tinguis en el radar que encara no hagis pogut tastar, d'aquests nous que vulguis tastar? El Vora Mar és un que tinc pendent. El Vora Mar, tinc també pendents alguna a Barcelona. Un de Cans, per exemple, Can Xorrades, també m'agradaria molt. I entre d'altres. Doncs no sé si t'hem anat veient com avançaves. Què li hem posat en aquesta carn? Una punta de mostassa, cogombret, amb vinagre, clara i llema d'ou, cuita, un punt de ceba i oli d'oliva extra verge i pebre. I la sal que toca. Ens faltaria una última recomanació que sovint també fem, és un restaurant així com per totes les butxaques, assequible, o ja sigui de menú del dia, com molt perquè pugui anar com tota la gent. Són al racó del Pernil, que hi ha molts dilluns que estic aquí fent producció i de més, i a la 1:30 sempre anem a dinar. Tenen un menú estupendo, tenen un producte meravellós, tenen un molt bon vi, tenen molt bon pernil, està perfecte. Ja està fet això, amb una mica de llema d'ou, un punt de cibulet i ja ho tindríem. Molt bé. Això seria el famós estic tartar del Poca Vergonya. Doncs no l'hem tastat, però per la pinta puc entendre que sigui com el plat estrella, diguéssim. Ara el tastareu, Molt bé. Doncs molt bé, ja tenim aquesta secció feta. Moltíssimes gràcies a Del Moral, una vegada més, per fer-la possible. Gràcies a tu també, Cito, per obrir-nos les portes del teu restaurant. Merci per pensar en nosaltres. Un plaer i ens veiem a la pròxima cuina. Bueno, com sempre la Marina ja ho hem dit, gràcies a Del Moral, que ens porta a casa del xef, com ens agrada el Poca Vergonya. I tant, sí. Tela, I gràcies a Del Moral una altra vegada, que ens porta a conèixer a casa del xef, i ara sí, anem amb tot el que hi ha aquí, la teca de cada mes, que com sabeu és llarga, exacte, i que sempre podeu seguir a l'Instagram de Girona Secreta, que això sempre ho diguem, perquè a vegades... Cada setmana podeu recuperar-ho. Per tant, som-hi. Doncs vinga, Judit, som-hi, anem a engegar aquest mes de maig, no? Comencem aquest mes de maig i crec que inevitablement hem de parlar de Temps de Flors, l'esdeveniment del mes de Girona. Més important, sí. Que per qui no sàpiga encara, tot i que crec que ja tots més o menys tenim agendat aquests dies, serà del 9 al 17 de maig, 2 caps de setmana en què visitar Girona serà una mica més complicat, sobretot per la gent que viu al Barri Vell o transita al Barri Vell, però també són unes setmanes molt especials perquè es decoren els carrers, hi ha molta gent, moltes alegries, molt soroll, és fantàstic. Ens encanta. I a més, aquest any, com ja porten algunes edicions fent-se, tenim 2 temps de flors molt diferenciats. Per una banda tindrem les flors de dia,
que es podran visitar a diferents racons cada dia de 2:45 del matí fins les 9 de la nit, i per altra banda tindrem les flors de nit, que ompliran 17 racons interiors des de que cau el sol fins a les 11 de la nit el diumenge i el divendres i fins les 12 de la nit el dissabte. Llavors jo crec que aquesta és una opció i us volia dir, nois, perquè a vegades molta gent, sobretot gironins, diuen quina mandra anar a temps de flors, molta gent, molts guiris. Jo crec que justament aquesta opció de les flors de nit és fantàstica per poder aprofitar i també veure temps de flors d'una altra manera. Tot i que a mi de dia també m'agrada, vull dir... De dia és fantàstic, però és molt maco. per aquesta gent que s'agobia una mica amb les multituds, doncs és una molt bona opció. Què més? Doncs a part de temps de flors també tenim el Festival Girona a Capella, que és el Festival Internacional de Música a Capella de Girona, que com cada any comparteix dates amb aquest temps de flors que anunciem abans. Hi haurà un munt de concerts gratuïts a Plaça Independència i també alguns de pagament en espais que són com l'Auditori o el Monestir de Sant Daniel. Molt bé. I més música. El dissabte 16 de maig arriba el concert solidari Rock pel Xuclis a la Mirona. Un concert organitzat per la FANOC, una música pels joves amb càncer, amb tributs a Mecano i Hombres G. Crec que si tens l'edat del meu pare et pot encantar aquest concert. A mi ja m'agrada també una mica Mecano. Ja tinc una edat jo també. També, no? Et pots sumar. Jo crec que pot ser molt, molt xulo. I com sempre, quan parlem de l'agenda del mes, comentem tot el que fa el Foment. No? I és que el Foment justament torna a encapçalar la programació cultural en català i aquest mes de maig us en destaquem alguns dels més imprescindibles que hem seleccionat. Som-hi. Com diem. Comencem amb l'humorista Asari Vivang, que portarà el seu monòleg Vivang Theory en català per primer cop. I acabem ja aquest mes amb les activitats que ens proposa el Foment amb el concert de la valenciana Sandra Montfort, ex-Marala. Això serà el dia 28 de maig. Molt bé. Molt bé. I a part de tot això, també tindrem la Nit Europea dels Museus, que se celebra el 16 de maig i els museus gironins no es volen quedar enrere, també hi participaran amb activitats i diferents portes obertes. I, si us agrada jugar, torna el festival més juganer de tota la ciutat. Ja sabeu que l'Udivers és un festival familiar, dedicat a tots els públics i que es centra en el món dels jocs, amb tot d'activitats gratuïtes. I això serà del 22 al 24 de maig a la Devesa. A mi m'encanta l'Udivers, Jo sempre hi vaig, la veritat. Hi ha joc de taula i hi ha molt bon ambient familiar, o sigui que super recomanable. I ara el que us he d'anunciar em fa molta il·lusió perquè sóc un dels organitzadors. Toma! Uau! Te la tenies amagada, Sí, no ho sabíeu, Doncs el dia 7 de maig arriba al campus de la UDG, a Montilivi, la Quina Putada, que és un esdeveniment universitari, solidari, que compta amb un munt de sortejos i música. A partir de 7:45 en el campus hi podreu guanyar un munt de coses, per exemple, i això, primícia, us dic, Ui, a veure. Un viatge a Eivissa, vamos, Uau. no he estat mai, O sigui que va fort. I després de que s'acabin tots aquests sortejos, comentarem amb una mica de música fins les 12 de la nit. Això, Niol, qui pot anar? Estudiants de la UDG? Tothom. Ah, no hi ha límit. L'ambient és això, si es fa a la UDG, és universitari, però qui vulgui pot anar-hi. He fet les 12, que està bé, jo puc anar. Exacte. I a més, una cosa important també és que absolutament tots els beneficis que generi Quina Putada aniran a l'Associació contra el Càncer a Girona. O sigui que si us voleu passar bé una estona a portar també a l'Associació contra el Càncer i podeu guanyar coses, ja ho sabeu. 7 de maig a 7:45. A 7:45 a Montilivi, molt bé. I fins aquí l'agenda del mes, no? Però ara marxem més enllà de Girona perquè anem al Gironès a veure què passa allà també. Som-hi, endavant, entradeta. Doncs un cop més enllà de Girona i gràcies, com sempre, al patrocini de Turisme Gironès, us portem tot de plans que podeu fer per tota la comarca, però ben a prop de la ciutat. Aquest mes de maig i fins al juny, el Gironès s'omple de propostes per sortir a caminar, a escoltar música, a redescobrir el territori. És això que comença a fer calor i també comencem a sortir de casa. Exacte. I el primer pla va per aquí. Torna el cicle de senderisme guiat a 3 pulmons verds del Gironès. Una iniciativa de turisme gironès que convida a explorar 3 espais naturals emblemàtics de la comarca amb el guia de natura Cesc Comte. Són rutes accessibles per tots els públics, no són massa complicades, que permeten descobrir la vall del Llémena, les Gavarres i la vall de Sant Daniel.
Les sortides seran a Sant Gregori el 10 de maig, a Llambilles el 31 de maig i a Girona el 21 de juny. Molt bé. Molt bé, sí, sí. Sí, si us agrada anar a fer passejades, aprendre una mica més Home, també ara del comença a fer aquella territori. pont d'aquest bon Perfecte. temps, Sí, sempre i això... si són faciletes, com dius, Exacte. per tota la família, no? Amb uns amics, amb nens més petitets, molt bé. Totalment. Seguim amb un altre pla. Arribem, el 9 de maig, que arriba a Llagostera una nova edició del Festival Espurnes, amb un cartell que inclou grups com Remei de Calafresca, Joan Garriga, Alosa i molts d'altres. Seran 10 hores de música gratuïta. Hòstia. Me'n recordo, eh? Que ho recordo vas que explicar van l'any dir lo mateix. passat, Van dir lo mateix. Però és que que vam flipar, jo cada de cop veritat. que ho veig en el Sí, sí, guió, sí. allò preparant-me el programa... Ens tires una mica 10 10 hores. hores, sí. Heavy, eh? Això és en el Parc de l'Estació i és un festival pensat per tots els públics també i organitzat per la tornada. A més dels concerts, però, hi haurà activitats per als més petits i també alguna cosa de gastronomia. Està molt bé, una mica Una miqueta de complementar. tot, exacte. Seguim a quart, al Festival Sons de les Gavarres, que comptarà amb concerts els dies 10, 16, 23 i 30 de maig. La proposta combina música clàssica, antiga, gospel i black music en espais patrimonials, doncs, com són esglésies, l'antiga rectoria, i tot això amb la idea doncs, de fer dialogar una mica, de combinar aquesta música amb l'entorn. Reviure una mica doncs, tota aquesta música i sempre doncs, visitar aquests punts d'interès. 2x1, vaja. Exacte. Anem amb el quart. Caçà de la Selva. El festival Entorns hi tindrà lloc els dies 8, 15 i 22 de maig, amb 3 concerts al capvespre i en espais naturals. Hi participaran formacions locals i, a part també, Ramon Miravet i, per tancar, la companyia elèctrica d'Arma. Hòstia, tu, un grup nou que està sortint ara. Sí, aquest sí. Sí, Sí. Bé, en definitiva, un mes per viure al Gironès a tope, carregadíssim. 100%. Hi ha molta música, sobretot, que ens Exacte, agrada. també, sí. I molt de sortir a fora, que ja comença a fer bon temps, i això. S'ha d'aprofitar. Exacte. Ja sabeu que, com sempre, tot això i molt més ho podeu trobar a la web de Turisme Gironès, perquè, clar, ara us ho he dit tot, però d'aquí 5 minuts, d'aquí 5 minuts ja no me'n recordo Ja no me'n recordo quin ni dia jo. era el no Sí, sé sí. què. Aneu a la web de Turisme Gironès i allà ho teniu tot molt ben explicat. Molt bé, Nil i Judit, seguim ara amb una altra entrevista, perquè no és una entrevista qualsevol, és una entrevista amb una persona icònica del nostre país, és un periodista, escriptor i, bueno, jo crec que és una de les cares més conegudes És una icona, del una icona crec que hi catalana. hagi ningú que estigui veient això que no Que no el hagi vist la cara conegui. de Exacte. Jo crec que tots, qui més qui menys, algun cop hem sopat amb ell. 100%. O sigui que... Estem parlant de Toni Cruanyes, que ens va visitar a Girona per Sant Jordi al Corte Inglés i que vam poder xerrar una mica amb ell, i si voleu saber què ens va explicar, quedeu-vos. Doncs avui t'hem vist parlant una mica d'una llegenda actualitzada de Sant Jordi. No sé com modernitzaries la diada de Sant Jordi, què li canviaries, potser? Ai, no ho sé, és que m'agrada molt com és, Jo potser, clar, els llibres estan en el centre de tot, però potser encara afinaria més, intentaria que fossin els autors de narrativa, de poesia, el que sigui, però més literaris, perquè... Va aquest punt més de cultural, més de... Exacte, sí. Però vaja, també m'agrada que la gent compri llibres de tot, d'acudits i de dibuixos i de tot, també. Sí. Molt bé. Perquè com és una diada de Sant Jordi per Antoni Cruanyes? Com és el teu dia? Clar, intento que sigui molt especial, com tothom ho intenta aquest dia, però sempre acabo anant a treballar. Per tant, és una estoneta del dia que puc passejar, mirar les parades. Clar, jo des de fa dies que vaig pensar en quin és el llibre que vull regalar a la meva parella, als meus fills, als meus pares, un parell d'amics, i em fa molta il·lusió poder-los trobar. I llavors aquell dia, que és complicat, perquè Bueno, sempre es busca aquella estona... Sí, però és quan més m'agrada. I també a primera hora del matí també anar a buscar les roses. Intento cuidar les companyes i els companys de feina portant unes roses també a l'equip del Telenotícies. I llavors també intento fer-ho a primera hora del matí. No, tinc unes quantes rutines que... Ara, tot i la rutina així del dia a dia que potser et serveix, no? Trobes aquestes... Totalment, sí. Fantàstic. Després d'haver viscut anys a l'estranger, París, Nova York, no sé si recordes alguna diada fora d'aquí, de Catalunya, com la... Sí, recordo una que van fer a París, per exemple, que la Casa de Catalunya a París va organitzar molt bonica, i a més amb els meus amics d'allà, com que ja els vaig estar fumant la tabarra que el dia de Sant Jordi, doncs ens vam trobar i vaig portar roses i ens vam intercanviar llibres, o sigui que hi ha uns quants francesos que per culpa nostra saben ja que és el dia de Sant Jordi i s'ha convertit en una tradició almenys per ells. Mira, fa molts anys que entres a les nits a casa de la gent i connectes en el teu últim llibre 3 generacions de la teva família.
No sé si ha estat una manera de deixar-nos entrar a casa teva, aquest llibre. Doncs una mica sí, segurament, no? És donar una miqueta de la part d'intimitat, però com que també és una reivindicació de la figura de les dones, de les famílies, de la meva, però de la de totes les famílies, crec que és una experiència compartida, no? La de redescobrir com eren de joves o d'adultes, les àvies, que nosaltres sempre hem conegut com unes senyores ja arrugadetes, que et cuiden, no? I descobrir com eren de joves i quines inquietuds tenien i com van viure la situació del moment. És una descoberta, crec que es pot compartir. I tant. Ja estem acabant una mica l'entrevista. El que també entra a casa nostra són les xarxes socials. No sé com portes aquesta exposició a les xarxes. La veritat és que les xarxes socials, per una banda, serveixen per amplificar coses bones, però també perquè de vegades es generen unes dinàmiques de bombolles molt concretes i una miqueta nocives, no? No sé, jo la veritat és que ho porto bastant bé perquè porto molts anys ja sent una persona molt popular i coneguda i per tant també sent diana de crítiques, no? T'haig de dir per això que la majoria de vegades, no sé si podria dir el 80-90%, els comentaris que vaig sentint són molt positius, tant als mitjans en general com, ja no et dic quan em trobo la gent pel carrer, sinó que les polèmiques que generen les xarxes crec que són molt de xarxes i millor no fer-ne gaire cas. No, totalment. I per últim, mirant una mica al futur, ens agradaria com imaginar un titular d'aquí 5 anys. Per exemple, jo et donaré 3 opcions, a veure amb quina et quedaries. Antoni Cruanyes deixa la televisió per escriure. Antoni Cruanyes entra a política. Toni Cruanyes desapareix de la vida pública i és feliç, o ens quedem com estem i el destí ja ens posarà... Home, a veure, desaparèixer de la vida pública i ser feliç em sembla un molt bon pla de futur, que un dia o altre acabarà passant. Fantàstic, doncs no et traiem més temps. Moltíssimes gràcies per aquesta estoneta i... Gràcies a tu. I a veure, que espero que aquest Sant Jordi sigui dels millors. Segur que sí, gràcies. Moltes gràcies. Bueno, molt bé aquesta entrevista d'Antoni. A veure, és un mite de TV3 i de casa nostra. I ara ja entra una mica la gana i ja anem a fer les entrevistes d'aquest Cou a Girona, gràcies sempre a l'acompanyament que ens fa Urbinium en aquesta secció. Endavant, entradeta, som-hi! Què es cou a Girona? Avui seguim descobrint què es cou a Girona i comencem rebent la Nina, de l'Immortal, un espai de tapes i menjar gironí reinterpretat. Ara ens ho explicarà. Situat al carrer de la Força, amb plats catalans, però d'avantguàrdia. Molt interessant. Ja ho veureu, un restaurant molt gironí. Benvinguda, Nina, què tal, com estàs? Molt bé. Doncs comencem una mica parlant, si et sembla, del nom, perquè a mi em sembla bastant original, però no sé si té algun origen, alguna anècdota, o d'on ve, bàsicament, el nom d'Immortal? Sí, Girona ha sigut 3 vegades Immortal, però bàsicament el nom d'Immortal ve perquè vam fer la cervesa, que es diu Immortal, i al restaurant li vam posar Immortal com a honor a la nostra primera cervesa artesana de la gironina. Molt bé, una cervesa que entenc que teniu al restaurant. Sí, correcte. Tenim bastants estils de cervesa artesanes de la gironina i sí, la primera va ser la Immortal. Tot està una mica, entenc també, relacionat amb Girona. Com definiries una mica el que podem trobar a l'Immortal? Bàsicament, tots els productes que podeu trobar al restaurant són tots gironins o de la comarca de Girona, excepte alguns que potser no és impossible trobar-los aquí, però tots, pràcticament tots, són de Girona o de les comarques de Girona, i és bàsicament això, és tot com remarcar el producte gironí i tot de Girona. Molt interessant. Una mica, no sé si podries fer el teu top 3 o el top 3 del restaurant de plats imprescindibles quan algú ve a l'Immortal que ha de provar. Vale, jo considero que la botifarra de perol, la botifarra dolça, per exemple, l'únic que ara per l'estiu la traiem i a l'hivern la tornarem a posar, i llavors jo considero un molt bon punt són els postres, que també els fem nosaltres, de la geladora, i jo remarcaria, per exemple, el xuxo de crema. Molt gironí, també. Sí, però fem els típics d'abans, els grans, i que els mossegues i et cau la crema i tot això. Els bons, vaja. Sí, correcte.
i els carquinyolis. Uau, tornant al tema del xuxu, o sigui, què vol dir que els típics, per qui no sàpiga com es feien? Vale, doncs ara són més petits i abans es feien més grans i doncs, mida gran, ben farcit de crema, que et cau tot. O sigui, hem de venir a provar l'immortal, perquè jo he provat els petits, no he provat els grans. Molt interessant, molt gironí. I justament vosaltres, era un tema que volíem parlar amb tu, perquè esteu situats al carrer de la Força, un carrer molt turístic, que hi passen justament molts turistes. No sé si... Clar, quin tipus de clients teniu vosaltres? Principalment català, gironins o tenim una mica de tot? Tenim bastant de tot, òbviament, al ser el carrer de la Força ja tenim bastant d'estranger, però també tenim bastant de client gironí que ens ve al restaurant, ja que el restaurant com a tal, si tu entres en el restaurant ja tens fotografies de Girona, està tot ambientat per Girona, la música és tota catalana, tant de fa potser 50 anys a actual, llavors això agrada, saps? En els gironins ens agrada perquè vas en un local que realment dius, ostres, és d'aquí. Totalment, i si volguessis una mica apropar més aquells gironins que dius, ostres, que ens estiguin escoltant ara i dient, no sabia que al carrer de la Força hi havia aquest restaurant, què els hi diries perquè s'apropessin al restaurant i vinguessin un dia? Ostres, doncs que si volen provar productes de Girona i no sé, trobo que és un local que remarca molt Girona, tots els productes són gironins o comarca de Girona, música de Girona, catalana, no sé... Molt l'essència de la ciutat, no? Sí, jo considero que sí, i a part que està com en el nucli, saps? A més, ara coincideix temps de flors, una època molt maca per passejar. Teniu més feina quan comença el bon temps? Entenc que sí, més ara ja dic, amb temps de flors, com... Sí, i ara pròximament obrirem la terrassa. Una terrassa, a més, com és per qui no hi hagi vingut mai? La terrassa està just és com en el pati, i és un pati interior i la farem allà, just al costat del restaurant. I l'obriu ara, dius? Pròximament. Pròximament, és top secret. Sí. Doncs una miqueta això. Moltes gràcies, Nina. Moltes ganes de venir a provar l'immortal. Jo no l'he provat, però ja et dic que m'has fet venir ganes i aconsellem a tothom que sigui de Girona i no l'hagi provat com jo, que hi vagi. Moltes gràcies, Nina. Moltes gràcies. I ara anem a descobrir un nou restaurant a Girona amb una oferta fins ara inèdita. I és que ens visita la Míriam del restaurant, corregeix-me si m'equivoco amb la pronunciació, Kvevri. Correcte. Perfecte, que és un nou restaurant d'origen georgià, d'aquí la pronunciació, situat al carrer de l'Arbereda, just davant de la plaça Catalunya, amb una cuina centrada en sabors tradicionals de Geòrgia. Benvolguda, Míriam, què tal, com estàs? Gràcies, molt bé, merci. Què vol dir Kvevri per vosaltres? Més enllà del restaurant, també, sí. Però també el local i el restaurant? A veure, el Kvevri és el mètode georgià de fer el vi i l'àmfora de ceràmica en si, on nosaltres fem el vi. Llavors estem reconeguts com el bressol de vi a la Geòrgia. Llavors, per mi és un valor afegit a la gastronomia georgiana. Llavors, quan va néixer el projecte de fer el restaurant, el nom que anàvem pensant, llavors, volia que sigui una mica conegut mundialment i també que tingui un valor per nosaltres. Llavors, d'aquí va néixer el nom del restaurant i, i també venem els vins en el Kvevri, en el restaurant, fets amb mètode georgià, produïts en Kvevri, que en el món coneixen com amber wines, els blancs taronjats, perquè la tecnologia de fer el vi a la nostra manera li dona aquest color taronjat perquè passa fermentació juntament amb la merma. Llavors poden també venir a degustar el vi, a part de menjar. I amb aquest projecte, què volíeu portar a Girona que gairebé no es podia trobar per aquí? Primer de tot, és donar a conèixer una mica cultura georgiana perquè són bastant desconeguts en general. Som un país petit, llavors tenim una gastronomia bastant rica, ja que estem al mig d'Àsia i Europa i tenim influència de tots dos continents. Llavors, portar una mica la gastronomia i
el món del vi a Girona. Perquè la gastronomia georgiana, quin tipus de plats podem esperar? Què és el que sol haver-hi? És bastant contundent. Poden trobar formatge, tot el formatge que fem nosaltres és fet al restaurant, molta nous fem servir, carn, llavors tenim plats per intolerants de celíacs o vegans, vegetarians, també a la gent que li agrada carn també pot degustar bona qualitat de carn. I alguna persona que vingués nova al restaurant, que haguessis de recomanar allò 3 plats, 3 especialitats que diguis això no t'ho pots perdre, què diries? Mira, fins ara el recorregut que hem tingut i el feedback que hem rebut dels clients, hem assenyalat a la carta els plats com posant estrella, que són plats recomanables, que quasi a ningú li ha fallat. Llavors, si és la primera vegada, sempre comentem que fixin en aquests plats i, bueno, si tenen algun dubte o no els hi agrada algun producte o tenen al·lèrgia, després llavors busquem alguna altra alternativa. Però, bueno, tenim una carta elaborada al principi que ja dona una sensació cap a on tirar. I en portar tota aquesta gastronomia cap aquí, heu en algun moment vist que havíeu d'adaptar alguna cosa, fer algun canvi, o us heu volgut mantenir 100% que... De fet, tot el menjar que venem és casolà, fet per nosaltres, començant des del formatge acabant fins a les salses. Llavors, hem rebaixat una mica el punt de picant, que mengem bastant picant, una mica el toc d'all, que també fem servir, llavors hem rebaixat una mica i la resta segueix igual. I si t'haguessis de quedar amb un plat que dius el que més triomfa, el que a la gent el torna boig, un que ens puguis dir? Un difícil. Tenim uns quants. El hachapuri, per exemple. Tenim un apartat de hachapuris, que en georgià vol dir pa amb formatge. Llavors, hi ha 4 tipus. I els noms que acompanyen són regions de Geòrgia, llavors cada regió té el seu plat individual. El que sol cridar més l'atenció a la gent, i també la presentació és ben maca, és el primer que es diu jaruli, que és de forma de barco, amb formatge fos i rovell d'ou poc fet, llavors s'ha de remenar tot això abans de menjar, i la veritat, la gent que no he trobat ningú que em digui que no li agradés. El formatge és contundent, això sí. Teniu també algun postre o només us centreu en primers i segons? Tenim 3 tipus de postre, però no són georgians. A Geòrgia solen menjar més fruits secs, fetes de diferent manera. Però aquí és difícil de tenir-ho, de tant en tant els tenim. Quan anem de viatge els portem on ens envien, però també ara esperem que ens enviïn. Llavors, hem fet 3 tipus de postre, que és un postre molt reconegut a l'est d'Europa, ja que tenim un volum de públic bastant important d'aquests països. És pastís de mel, pavlova, que és un postre australià, i un clàssic tiramisú, que sempre hi ha algú que vol menjar el que coneix. Sí. Clar, perquè suposo que també us trobeu això que dius tu, que molts clients de la zona, no només de Geòrgia, però també dels països del voltant, deuen venir a... Correcte. A l'est d'Europa tenim bastanta fama en quan bon menjar i bon vi, llavors un cop fem bé no cal fer publicitat. El que era un repte per nosaltres és poder guanyar els gironins, perquè és una cosa nova i a veure com s'adapta, a veure si els hi agrada i com ens reben, i un agraïment molt gran als gironins per nostre, que la veritat ens sentim molt ben rebuts i agraïm molt això. Doncs està sent bona així la rebuda. Correcte. Molt bé. Què és el que voleu que senti una persona més enllà d'haver menjat molt bé al sortir del Cafè Bri? Poder
voler tornar a repetir. Important, sí, i tant. Molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies, Míriam. A vosaltres. Doncs un cop més ja sabem que es cou a Girona gràcies a Urbinium, que ens segueix acompanyant a descobrir noves novetats gastronòmiques gironines que no ens podem perdre. I no marxem perquè, com que a Girona ja sabem que venen molts artistes, és una ciutat molt cultural, i recuperem una d'aquelles seccions que hem volgut fer, que havíem fet algun cop, era entrevistar algun d'aquests artistes que venen, i en aquest cas és un artista que no sol venir aquí, que és en Macaco. Vam anar a la Mirona poques hores abans de que pugés a l'escenari, i per tant us deixem amb l'entrevista i amb el que ens va dir. Endavant. La primera pregunta crec que és obligatòria, que és, és com estàs tu ara que presentes nou CD i tot, com estàs ja a nivell personal i estàs content, què tal? És un moment molt maco, la veritat, no només per al nou disc, que ha sortit fa uns mesos, sinó perquè per mi personalment és un moment molt creatiu, estic com molt bé amb moltes coses. La vida sempre, no? Són vaivents i no és plana, no? Està plena de curves. Però sí, estic molt feliç, tocant molt en directe, preparant altres projectes, moltíssimes coses, la veritat. Clar, venies d'un parón, no?, de CDs. Feia temps ja que no traies un CD. La gràcia, allò del CD. Disc, sí. Ja, tothom diu disc, sí. Però ara feia temps que no traies cap disc. Com ha estat aquest parón? Que era un parón creatiu, perquè necessitaves com el teu temps com per desenvolupar noves cançons? Sí, parón no gaire, eh? No, parón, sí, no, has anat tocant i tot. Sí, clar, jo amb l'últim disc vaig fer quasi 3 anys, 3 temporades de gira, no? Que és molt. I sí que després del nou disc van haver-hi uns moments una mica de removimiento personal, no? Perquè, moments familiars, la meva mare estava malalta, tenia Alzheimer, va morir l'agost passat, la meva tieta també s'havia anat i tal, que era com la meva altra mare, o sigui, mucho removimiento personal, però a la vegada això, com a nivell professional, tocant molt en directe, sempre fent cançons, això tampoc és un moment que jo pari, no? Sempre estic composant, no? Sí, el fet de que has dit ara això, que vas tenir aquest moment una mica mentalment una mica girat, això després t'ajuda a l'hora de la creativitat de fer noves cançons? El moment que vaig passar, sí, és que no sé quant temps és exacte, jo amb els temps soc fatal, soc un desastre, no? Mai sé, hi ha gent que diu, portes quantitat d'anys, i jo sempre penso, hòstia, acabo de començar, no, ja han passat 20 anys. 20 anys. Saps? Sí, quan tens moments així personal, jo a lo mejor fue un momento de esos como más duros, molta gent parla de les depressions, de la tristesa, no? De l'ansietat, de coses així, i em va agafar una mica tot això, no? I jo no sóc gaire així, sóc molt emocional, parlo para lo bueno y lo malo, ¿no? Sí. Todo tiene de la cara B, las luces y las sombras, però sí, se remouen moltes coses i aparecen otras, no? I sí que ha sigut molt important, no tan directe amb el disc, el disc aquest Futuro Ancestral és un disc molt de músiques de raíz, que sempre ha sido algo que ha estado en Macaco, venia de fer un disc que anava sobre les relacions a l'amor, que era un parèntesis a la meva carrera, on hi havia rumba catalana, rumba flamenca, cumbia, chacareras, afrobeat, ¿no? Todo músicas de raíz que ahora están muy de moda, que és algo que sempre s'ha reivindicat a Macaco. Jo he crescut amb gent d'arreu del món, he viatjat i viatjo per tot el món i forma part també d'alguna manera de la meva arrel, ¿no? Porque si creces con gente de todos lados y todos somos semillitas de donde hemos nacido, pues tot això t'afecta, no?
i és un disc molt... la part social reivindicativa en Macaco siempre ha estado, ahora no está tan de moda, bueno, está creciendo otra vez, ¿no? Perquè estem en un moment que, sí, com no salga penya un poco así, però bueno, un moment, ara molta de la música de la penya jove, no? Sí que està la cosa de músiques de raíz, pero las letras normalmente ja veiem del que van, no? És com que la gente no se moja mucho, no? Llavors, no sé si va afectar tan directament este revuelo, como decía Sabina, ¿no? Agitas el avispero y pasa de todo, sí, ¿no? Pues el meu avispero personal se agitó mucho, pero se afectó tanto a las canciones, pero sí a la manera de tomarme muchas cosas, ¿no? De com actuar ante muchísimas cosas. Però tu sempre has sigut un artista molt reivindicatiu amb les teves lletres. Creus que trobes a faltar això amb els altres artistes? Bueno, ara parlaves de la por aquesta que va estar la gent... Sí, molta por. O sigui, quan la gent té por a perdre seguidors, té por a las amenazas, quiere ser todo el mundo políticamente correcto, ¿no? Y me mojo un poco, pero de puntitas, ¿no? I tal, i sí que és veritat que quan et mulles et passen coses. Jo tinc moltíssimes amenaces i de tot tipus, no? Des de Palestina han venido a apalear-me, israelers, no? Tinc amenaces de Monsantos, per tot el tema dels transgènics, sí, és el poder més gran del món, i com se fijan en alguien por ahí, como yo, que soy un mingungui, ¿no? Pero estoy en las listas negras, ho sé per gent que està ficada. He tenido muchos juicios también amb partits que m'han robat aquí a Amèrica, que m'han robat cançons, no? Molta gent després també ve i t'abraça, no? I la gente es súper cariñosa, pero también cuando et mulles o vas por esta línea de medio que yo he ido, perquè també faig cançons d'amor, però també tal, sí, sí, però quan parles de ciertas cuestiones, pues mucha gente va por ti y dice, ¿y este que se dedica a cantar? ¿No? Como si cantar fuera solo canciones de it's meant to break, ¿sabes? Y yo es algo que no concibo, así lo siento, y ahora encara més, ¿no? Está subiendo el nivel del mal, así que seguiremos metiendo caña hasta el final. Però sí, la gent té molta por. Quin missatge enviaries ara a la societat, tal com està? Bueno, jo crec que estem en un moment on s'ha promogut tant l'individualismo extremo, ¿no? La gent va tanto, yo voy a la mía, que perd força després això, no? Clar, i després també hi ha molta soledat, no? Això porta també a molta soledat, inflar el ego, pero bueno, al final te quedas tú en tu habitación con tu ego, ¿no? Y tu ombligo dando vueltas alrededor del ombligo, ¿no? I jo no sé si en col·lectiu arribes més junt, però jo crec que arribes més feliç i et fa créixer més com a persona, ¿no? Creo que la empatía es algo molt poderós. Hi ha todos estos locos como los Mileys, los Trumps, los no sé qué, bueno, la lista es interminable, ¿no? Que tota l'estona estan promovent, ¿no? La empatía hace que vayas lento, la empatía no te deja ser poderoso, tal. Jo crec que és tot el contrari, no? Creus que la música ajuda en això? Sí, la música és una arma super poderosa i es aconsegueixen moltes coses, no? Mira, fa poc, ara al novembre, segurament sacaré un disc que és, entre cometes, continuació d'això, que es dirà El coro és el futur ancestral, i estic gravant amb coros de nens. Avui al concert, si vens, parlaré també del concepte de coro, ja estava al disc, perquè sento que el coro és la metàfora sonora más potente del colectivo ante ese individualismo extremo. Llavors he gravat a Benin amb nens d'Àfrica, gravaré amb nens palestins, segurament aniré a Jerusalem, aniré a Ucrània a gravar un altre coro de nens amb capacitats diferents i tal, i serà un disc mucho con ese concepto, ¿no? Canciones muy himnos, con coros de niños y alguno de mayores, i la música sí que mou. O sigui, jo puc dir... bueno, això que et deia. Per exemple, faré una altra versió és una sorpresa, però ho diré, d'una cançó molt coneguda, Macaco, que és un dels hits estos que la gente ha hecho que se convierta en hit, o canción muy popular, por ese boca oído, que Seguiremos,
que és una cançó que va ser bandera de la sanitat pública i de la lluita per la investigació del càncer infantil. La va escollir una nena de l'Hospital Sant Joan de Déu, que és el més important del món, ara amb aquesta lluita, i vam parlar amb l'hospital i vam dir per aquest disc fer una nova versió de Seguiremos amb un cor de nens també, i ells em parlaven de partir de la cançó, no per això en concret només, però en tots aquests anys els diners que s'han recaudat, i són milions, o sigui, per la investigació. Et puc dir també en temes, jo soc activista medioambiental, d'alguns llocs del món, yo amb altres artistas hemos conseguido parar complejos hoteleros porque se lo han subido los colores al político de turno, ¿no? Y a ti, hostia, se me está viendo demasiado esto y tengo que parar. Entonces, sí que sirve, la música és un ¿no? gran poder. Jo crec que sí, que mou consciències, tal, i si la gent s'activa, el que passa és que somos muy rebaño. Y la gent és com, hostia, no me quiero enterar mientras vaya por ahí por la línea y más o menos esté bien, ¿sabes? Tal. Es que arriba un moment que al millor, ahora estamos muy en este momento, ¿no? Que es se está ahogando tanto. Sempre pensem també que no nos va a salpicar a nosotros, no? Tot això que passa, i al final estem tots connectats i no és una metàfora, no només a nivell econòmic, hostia, está pasando esto, pues al final el petróleo no sé qué, lo otro no sé cuántos, y te afecta a ti. No, sinó és que directament algun dia te va caer una, això és com lo del Covid, no? Sí, 100%. Fins que no et toca, després no... Però mira com vam sortir del Covid. No sé si millor o pitjor, És el que et dic, la gent que estava en un procés de créixer una miqueta i de hacerse un trabajo un poco de espejos y tal, pues creo que lo hizo, i molta gent... Pues, al revés, va tirar endarrere. Exacto. Doncs per tota la gent que... Bueno, això sortirà més tard, però bueno, molta sort avui al concert i moltes gràcies per compartir aquest moment amb nosaltres. A vosaltres, una abraçada. Èxits. Gràcies. Maco. Bueno, doncs ja ho heu vist, entrevista amb Macaco, la veritat és que sí, no l'havia conegut mai i a part de ser molt maco i molt proper, vaig anar al concert després i espectacular. Sí? O sigui, és un showman, sí. Baixava al públic, bueno, no sé, s'ha de viure, s'ha de viure. Ja haurà d'anar un cop a la vida. Exacte. I ara aquí sí que ja acabem el quart programa d'aquesta segona temporada del 5è Riu i ens tornem a veure el mes que ve, no? Sí, ben aviat, i això aprofitem per dir moltes gràcies a vosaltres que ens esteu veient i també a l'equip que hi ha darrere. Molt bé, doncs fins aviat, fins al mes que ve. Fins aviat, nois. I subscriviu-vos, que no costa res. Exacte. Això sí. Ens veiem. Adéu.